Jornada de vaga de neteja a l'aeroport d'Eivissa. El 100% de la plantilla, una vintena de treballadors, s'han secundat l'aturada. La reunió d'avui matí entre els representants d'AENA, UGT i KLE, l'empresa concessionària del servei, no han arribat a cap acord. El pròxim 8 de juny tornaran a fer una nova aturada de 24 hores com la que van iniciar ahir a nit passada. Si l'empresa no paga les dues darreres nòmines i una paga extra, faran aquesta mobilització. El pròxim dia 16 de maig, Comissions Obreres ha convocat una vaga indefinida per aquests impagaments. A dia d'avui, els treballadors temen també per la nòmina d'aquest mes.